que tal? Me gusta una nueva edición a mezclar el tema día 6 de octubre, el tema Además. Y hoy a banda la información también me escucharemos algunas de las canciones del grupo orquestral Simon Bowman, como la canción que está sonando ahora, denominada Rhinelands. A mes, en el día de hoy también tendremos, como siempre, tendremos la información un par de diversos temas. Entre nuestros pueblos visitaremos Borriana, también Vilafranca, así como también Almazora y Betxí, como también parlaremos de la Fundación de Economía, que programa una nueva edición de talleres. Antes de la sesión de la Comunidad Valenciana, parlaremos de inmigración, también parlaremos de José Luis Olivas, del Consejo, como también de inmigración y del Ayuntamiento de Xeraco. Antes de la Crónica Nacional, hoy nos ocupa temps, la Infanta Cristina, el Casnos, como también Letarra, fill de Letarra, Josu, Urgu y Zareta. Parlarem d'ell com també de El Cas Rato. Altres per la crònica internacional, parlarem d'un estudi d'energia, així com també parlarem de la OTAN. Tens per l'economia, on avui serà protagonista de l'FMI, com també Air France. Propostes culturals de cara als propers dies, on parlarem de la UGI, també de la 15a edició de la mostra de tapes de Castelló, així com també de Maria José Montiel i Alfredo Aracil, que ha deixat de guardonats amb els Premis Nacionals de Música 2015. Tens la secció esportiva, on parlarem del cas Ara Durant, del Villarreal de Futbol del Club Esportiu Castelló, així com també de l'Ameix de Bàsquet. Comencem! Me abrimos una nueva edición de Mesfra, en la actualidad de ayer, en el que es ya el número 331, y fue en parlar de la actualidad de como siempre, porque respecta a Castelló, comencé en parlar de la Fundación Economía, que programa una nueva edición de Talleres Igualdad en Ruta. La Fundación Economía de la Universitat Jaume I de Castelló, en colaboración con el Ayuntamiento de Vila-real, ha programado una nueva edición de Talleres Igualdad en Ruta, que estarán del 6 al 8 de aquest mes de octubre. Altres temes, parlem de la Diputació de Castelló, perquè Javier Moliner, el president de la Diputació, agraeix a la Universitat Jaume I de Castelló la cessió de la seva medalla d'or a la Diputació. També parlem de Moliner, dir-vos que Javier Moliner centra la seva gestió provincial en aconseguir que Castelló siga el millor lloc per a viure. I tanquem la secció de Castelló i fem parlant de compromís. En concret, parlem d'Ali Brancal, la regidora d'Igualtat de l'Ajuntament de Castelló per part de Compromís. Ali Brancal debat sobre la igualtat social de gènere i condició amb la ciutadania. Altres temes, pel que respecta a la secció comarcal, anem ja amb la secció comarcal dels nostres pobles i comencem a Vilafranca. El Partit Popular de Vilafranca proposarà crear la figura del defensor vilafranquí. Així ho ha anunciat avui Òscar Tena. En Vilafranca, com diem, el Partit Popular proposarà crear aquesta figura, una figura que és innovadora perquè mai s'havia creat en la localitat. De Vilafranca se n'anem a Borriana, l'Ajuntament de Borriana ha rebut 130 propostes de millores per a la localitat. També cal visitar Almazora. L'Ajuntament d'Almazora adjudica les obres de climatització de la Casa de la Cultura. I tanquem amb dos apunts. El primer es porta a Betxí. L'Ajuntament de Betxí reforçarà els 3 torns de presència policial, mentre en Benicarló, l'Ajuntament de Benicarló convoca el primer fòrum del comerç, un fòrum que es portarà a terme en aquest mes d'octubre. En concret serà el 7 d'octubre, tindrà lloc el primer fòrum de comerç de la localitat de Benicarló. Anem ja amb la secció de la Comunitat Valenciana, moment per contar-vos el que depara la secció de la comunitat en el dia d'avui. I comencem parlant de l'Ajuntament de Xeraco, que posa en marxa un pla per evitar qualsevol acte xenòfob. Altres temes, el govern considera inconstitucional la atenció sanitària als immigrants a la Comunitat Valenciana. Més temes, l'Audiència Nacional desbloqueja els comptes bancaris de José Luis Olivas, desbloqueja els comptes bancaris de l'expresident de la Generalitat Valenciana. I tanquem la secció de la Comunitat Valenciana del dia d'avui, fem parlant del Consell, que ha anunciat que elaborarà
el Pla Director de Seguretat Viària de la Comunitat Valenciana. Anem ja a la crònica nacional, comencem parlant del Carrato, deixen en llibertat a Rodrigo Rato. Això sí, alguns documents, com és el seu passaport, el jutge l'ha confiscat, però li ha deixat el seu DNI. El DNI no s'ha confiscat. I com diem, ha quedat en llibertat Rodrigo Rato per aquest cas. Més temes parlem de terrorisme. Avui està detès Egoiz Urrutiguereta, fill de l'etarra Josu Urrutitzuetza. Altres temes parlem del cas Nos. L'infanta Cristina declararà al gener per el cas Nos. Per cert, per el que respecta a aquest cas, han conegut el dia d'avui que el judici per el cas Nos començarà a juzgar-se el dimarts 11 de gener del proper any 2016. Anem ja amb la crònica internacional. Un estudi diu que les instal·lacions nuclears civils afronten un risc creixent de patir ciberatacs. També cal parlar avui de l'OTAN. L'Organització del Tractat de l'Atlàntic Nord, l'OTAN, acusa a Rússia d'haver violat intencionadament l'espai aeri turc. Moment per la secció econòmica, comencem parlant de l'FMI, del Fons Monetari Internacional, que torna a situar Espanya al capdavant del creixement en les economies avançades. Parlem d'energia, Nordex adquirirà accions a Wind Power per 685 milions d'euros. I tanquem la secció econòmica del dia d'avui, fem parlant d'Air France, que ha anunciat que retallarà 5.000 llocs de treball si es posa en pràctica una segona fase del nou pla de reducció de costos. Parlem de cultura. El Paranimf de la Universitat Jaume I de Castelló obre la gira espanyola de Interrumped. Més temes, la Diputació de Castelló posa en valor la gastronomia local i ho fa mitjançant la publicació del llibre Dolços Tradicionals de Vilafamés. També dir-vos que Maria José Montiel i Alfredo Aracil han estat guardonats en deixar premiats amb els Premis Nacionals de Música 2015. Tanquem la secció cultural parlant de gastronomia. Castelló acollirà del 14 al 18 d'aquest mes d'octubre la 15a edició de la mostra de tapes. Anem ja amb la secció esportiva. Comencem parlant del Futbol Club Barcelona. El conjunt blaugrana anuncia que anirà al TAS per el cas Arda Turán. Parlem de l'actualitat pel que respecta al Villarreal Club de Futbol. Ja se sap, la llista de la pedrera del Villarreal per a la Premier la poden consultar en www.actualitadiaria.com/esports. I per cert, pel que respecta al Villarreal, avui Marcelino García Toral, el tècnic del Villarreal, està premiat com a millor tècnic de la Lliga BBVA del passat mes de setembre. Parlem de futbol sala. El Platges Club Esportiu Castelló acaba perdent en Salou, per un resultat molt ajustat. Parlem del conjunt albinegre del Club Esportiu Castelló. La pedrera del Castelló agafa encara més protagonisme en el primer equip. Molts són els jugadors de la pedrera que estan jugant en un dels últims partits amb el conjunt albinegre. Tanquem la secció pel que respecta al Castelló, parlant de Rubén Fonte i Gaizka Saizar, que podran deixar disponibles per al partit on tenien contra Club Esportiu Castelló. I tanquem parlant de la Mixer Bàsquet. La Mixer Bàsquet organitza desplaçament a Barcelona per al partit de Lliga Leport, Futbol Club Barcelona B contra la Mixer Bàsquet, partit que disputarà en el Palau Blaugrana el proper diumenge a les 6 i 4 de la vesprada. Desplaçament i l'entrada per només 20 euros. Anem tancant de l'emissora del dia d'avui i fem la música de Simon Bowman, com la que va sonar a continuació, s'anomena Adrift. Referent a la previsió meteorològica de cara a demà, s'esperen núvols en els cels, precipitació no cal esperar-ne, però això sí, baixaran les temperatures, tant les màximes com les mínimes, de forma generalitzada. Per exemple, les temperatures màximes s'esperen en la província de Castelló en els 23 graus i les mínimes en el 12. De cara al dijous ja se ho parlarem demà, però s'espera una situació més inestable, s'esperen pluges de cara al dijous com també de cara al divendres. Així ja ho saben, els ho actualitzarem de cara a demà a Cine Mesfra. Tanquem amb la cançó que està sonant,
de la madre de Simon Bowman, recordamos que tenen més informació en les nostres diferents xarxes socials, en actualitatdiaria.com, en la nostra web, com també en Twitter, en @en_extra, com també en Facebook, en Actualitat Diària. Gràcies, descansen, nosaltres tornem demà dimecres amb més informació i amb més música. Ens esperem, adeu.